Hola de nou, una altra setmana al de Tot i Més. Aquesta setmana visitem el nostre druida particular, l'Eudald Martínez, qui ens seguirà explicant els elements i com influeixen en el nostre benestar. Us explicarem també que Manresa nombrarà l'actriu i locutora de ràdio Maria Matilde Almendro com a ciutadana il·lustre per commemorar els 100 anys del seu naixement. Per altra banda, la setmana passada va tenir lloc el Saló de l'Ensenyament, que va recuperar la presencialitat després de 2 anys d'aturada obligatòria per la pandèmia. Us n'explicarem tots els detalls. Comencem! Tornem a ser a l'arboristeria Encarna, acompanyats de l'Eudald. Hola, Eudald. Hola. Què tal? Ens vam quedar a mitges l'anterior programa. Sol passar. Perquè això del metall era molt interessant i hi vam entrar molt i ens vam quedar a mitges. Ens hauries de seguir explicant, sí. Ens vam quedar amb que vam explicar quan aquest element es desequilibra amb dèficit, i també una mica ens faltava, bueno, una mica no, ens faltava l'accés, quan la gent està desequilibrada amb accés d'aquest element. Bé, també m'agradaria explicar que a part del budell que tenim aquest producte, quan la gent, no sé si has vist mai, però gent que quan té una crisi d'angoixa s'afoga. Sí, és sí, perquè les emocions realment van aquí al pit, d'acord? Després hi ha associacions de problemes, rinitis al·lèrgiques, asmes al·lèrgics. Després he trobat una solució interessant amb aquests dos productes. Guaita, aquests dos productes. Veus? Un és un antihistamínic natural, juntament amb lactoferrina i calostre, que em puja defenses. I l'altre és sofre, però en forma de MSM, metilsulfit. Aquest sofre el que fa és protegir-me les mucoses. Tradueix-nos les mucoses, perquè les estamines no em creïn la reacció, que per això hem de prendre antihistamínics. Quan tenim una rinitis, les mucoses d'aquí s'inflamen i anem barrejant o queda tot tapat. A nivell de bronquis ens fa igual. Després això m'ha donat molt bon resultat amb aquest aspecte. Com és això de sistema immunològic, que ho faig servir inclús amb bronquitis i coses així, o aquest per quan hi ha angines o problemes de mal de coll. O sigui que físicament, fixa-t'hi, que ho tenim bastant controlat, d'acord? Potser és la part més fàcil de controlar, no? Penso una cosa, si no modifiquem, aquestes molèsties hi seran sempre. En canvi, és curiós que quan jo modifiqui, canvia. Faig una... En general, a veure, dic, si la meva energia de l'element, dels que més m'afecten, l'energia flueix bé, les meves emocions estan centrades, la meva actitud del dia a dia és correcta i el meu cos físic en treu un profit positiu. Si és al revés, que l'energia no flueix, les meves emocions no estan centrades, no n'encerto una perquè gestiono fatal, el meu cos físic acaba pagant-ho. En certa manera, és com un electrodomèstic que o l'enxufo bé o l'enxufo malament. Jo soc l'electrodomèstic. Si la corrent que toca és la correcta, ep, gestiono bé. Que no és la correcta, ja la lio. I fixa-t'hi que quan estem malament prenem decisions fatals. Fatals, Bé, doncs aquí, quan el metall és en excés, aquesta persona és d'aquelles que normalment quan la veiem diem, de què va aquesta? De què va aquesta persona? Però aquí... I no és així, vull dir, no és el seu tarannà, perquè quan la coneixem de veritat, perquè hem necessitat ajuda seva, aquella persona se'ns ha descobert com una persona bestial, una persona que et sap consolar a base de bé. D'acord? Bé, com són els excessos de metall? Són, si jo dic això, aquí no m'ho canvia ningú. Aquí no em treu ningú. Això ha d'estar aquí, això ha d'estar aquí i això ha d'estar aquí. Tot molt controlat. No, no és el control, és que ells necessiten allò, i a més, ha de ser així, d'acord? Són ja de canalla, aquella canalla que... Aquest vestit, no, aquest. Bueno, aviam, que t'ajudo, no, ja ho faig jo. Totalment el contrari, no? Dèiem que abans era... El contrari de l'altre. El dubte aquest sempre de què faig, què faré... El dèficit és el que dubta. Aquest és l'excés de metall, són aquella gent que... Són ràpids, no suporten
la lentitud. I quan has de treballar en grup, això és un hàndicap per ells, perquè, ospa, quan jo he entès les coses, no, clar, penso que les ha entès tothom, i no és així. I no és així. Després, i no tothom comparteix el mateix, no? No suporten la gent lenta, i tenen problemes, eh? Després, imagina't, si es troba un metall amb dèficit i un amb excés, si estan desequilibrats, és que un, no, cada un s'anirà pel seu cantó. Sí, sí. Quan estan equilibrats, no. Després són la cara i la creu. Perquè un és la calma de l'altre. I ens podem trobar parelles que siguin així. Mai s'ajuntarà una parella del mateix element, eh? I de la mateixa tendència. Perquè dos excessos no es trobarien mai, i dos dèficits tampoc. Del mateix element, eh? Bé? També he de dir que tots els dèficits s'assemblen i tots els excessos s'assemblen. O sigui, els dèficits de tots els elements són similars, clar, i els excessos també tenen característiques comuns. Però aquí amb el metall, sobretot, el restrenyiment, s'ha de vigilar. El producte que faig servir físicament, per treballar físicament, és aquest, aloe vera amb plantes. M'està anant molt bé perquè em regula. Aquest ja l'hem presentat, sí, més vegades. Va de boca a cul, i regula tot l'aparell digestiu. Pensa una cosa, sobretot amb les dones, aquest restrenyiment està aquí, està a la part, a tot el budell que és on hi ha els ovaris. Les dones tenen, que amb excés de metall, a part del restrenyiment, es troben amb tancaments, i aquests tancaments afecten a nivell hormonal, a les regles, a les relacions. O sigui, són persones que, a més, han confós la seva força. Ah. Són persones amb un excés de duresa. Va. La seva duresa és aquesta. O sigui, el dèficit... Com una muralla, poder, no? Sí, una cuirassa, però una cuirassa. Perquè, mira, el dèficit de metall, quan té por, s'encongeix. L'excés, s'acuraça i endavant. I per això es pot fer mal, ha de vigilar. Amb el que faci falta. Ha de vigilar, m'entens? Però endavant. Ara bé, quan han de consolar, han d'obrir la cuirassa. Perquè consolar es consola amb el cor. I l'excés també té la seva força al cor. I quan obren la cuirassa per ajudar algú, són l'hòstia. És quan la gent diu, hòstia, doncs aquesta persona és fantàstica, no? Ara em cau bé, no? Però és curiós, perquè només obren aquesta cuirassa per ajudar. Què vol dir? Que ells que es no reben res. No reben res, perquè una persona que tu has d'ajudar et tornarà molt poca cosa, perquè per això l'has d'ajudar. Perquè està malament. Amb aquesta gent els hi recomano que obrin, que no tinguin por. És que el fotut és que han confós la seva duresa com a força. I la seva força és quan s'atreveixen a fer això. Oh, com fan això! Són l'hòstia! Sí, perquè han d'aconseguir relacions on jo dono el 100% i rebo el 100%. Jo no ajudo ni ell m'ajuda, sinó que compartim, però sense por. I quan no hi ha por, és l'hòstia. Tots dos, tant el dèficit com l'excés, si ens posem amb un extrem de com allò de dir sí, home, sí, però això no és tan fàcil. Bueno, aviam, primera, quan anem amb el cor a la mà, que se'ns diu, diu que se'ns fot, que ens enganyaran. Això és una mentida. Quan tu vas amb el cor a la mà, de veritat... Ja em fa més por, eh? Tu ets capaç de dir, sí, t'estimo, i ets capaç de dir també, doncs jo no. Què passa aquí? L'altre, que hauria d'estar agraït que li diguessin que no, perquè si no t'estimen, doncs millor que t'ho diguin, diu, oi, quin mal m'has fet, veus, com que t'he obert el cor, m'has fet mal. Aquest cor ni què punyetes, tu tenies aquí al cap una estructura feta de que hi ha un castell, que tindrem una casa, que ens casarem, que tindrem fills i jo què sé què, I te l'han fotut a l'aire, esclar que sí, però és aquest, no aquest. El cor és taxatiu. Si tu et trobes amb una... El metall es troba davant d'una situació de violència, d'algú que et vol picar. Tots dos han de fer servir la seva força. Si el dèficit s'encongeix, rebarà. Perquè l'altre que pica és que no li agrada aquella actitud, a més, clar, ets una rata per ell. L'altre, l'excés, es posarà allà, doncs piquen, i rebarà fins al capdamunt. I rebarà fins al capdamunt, perquè és una cosa, els metalls no poden fer mal, perquè és que els hi falta mala llet, que se'n diu. Sí. Perquè quan piquen, senten el dolor que faran i ja estan frenant. I quan et poses en una baralla això no serveix. No. Manera, és que ho tenen
quan estan connectats és molt bé, pica'm. Digue'm però jo d'aquí no em moc. Jo d'aquí no em moc. Tu sabràs per què m'has de picar. Pica'm, va, fes-ho. Aquí està demostrant que és valent. Si tu et sents bé així. Qui està demostrant que és valent? El que fa que això. Rep. El que fa això, no, és que no rebrà. Perquè l'altre... Que rep el... Et dic una cosa. L'altre, quan tu fas això, quan el metall fa això, ja està al cor de l'altre. Està entrant al cor de l'altre, dient-li què fas. Ho has de fer, fes-ho. I si hi ha gent, per compromís pot ser que te'n foti una. Però si esteu sols, dubto molt. M'entens? És la valentia de saber qui ets. Jo m'he trobat amb gent amb l'element metall, que són unes torres, uns tiorrons, que penses, hòstia, aquest cotxe vols i fica. I quan jo he dit, és un osset de peluix, la dona del costat m'ha dit, sí, és veritat, és un osset de peluix. I normalment, allà on s'ajuntin aquesta gent, amb la parella que s'ajuntin, aquests faran connectar el seu cor. O sigui, faran que la persona connecti amb el seu cor, perquè hi ha elements que la connexió amb el cor és molt difícil. Però si tens un metall al costat, et farà connectar amb el cor. Són... Però és curiós, perquè sembla que el que deies, no? El metall és un element fort, dur, no? És com... No, l'acer és dur. El ferro és tou. Vale. L'acer seria l'excés. L'acer cau a terra i es trenca. Es trenca. En canvi, el ferro... escalfa, el pica, el torça... Has de treballar molt més. Aquí és on hem de... Això seria la força, l'altre seria la duresa. Vale, veus? Diferent, cert. Veus, sempre s'aprenen coses aquí amb l'Eudald. De Ferrer. Sí, sí. Els metalls, sisplau, sentiu el vostre cor, perquè el cor és el que us farà feliços i el que sigueu feliços... L'accés vol aconseguir les coses... i no hi posa mai la felicitat allà, i l'hi ha de posar. I si fent allò, jo vull fer allò, i no he de ser feliç, prendre pel sac, allò no cal. No cal. Esforçar-me. I si jo he d'anar a veure una pel·lícula que t'agraden a tu, i a mi no m'agrada, doncs diré, guaita, ens veiem després, o jo vaig a veure aquella altra, m'entens? T'estimo igual, però cadascú... Si no m'ha de portar res bo, no? I si tu m'estimes, em diràs, sí, maco, sí, vés a veure la teva pel·lícula que disfrutes. Després ja anirem a sopar. Ara, bona. Doncs bé, ja ho sabeu, metalls, ens tornem a quedar amb els metalls. Aquí teniu unes gotes que us poden ajudar. Aquestes gotes el que fan és crear el canvi sense que tu hi hagis de fer res. És molt important, perquè si no, ho vols fer des d'aquí, i aquest et lia, perquè la ment és allà on tenim la por, i la por se'ns menja, i no es pot viure amb por. Consell del dia, no es pot viure amb por, acabem-ho així, que acaba perfecte. Molt bé. I bé, ens retrobem doncs a la propera. A la propera. A veure què més ens expliques, que sempre és molt interessant. Ens queden elements. És interessant. Home, n'hem fet un i n'hi ha 5, sí que en tenim per un temps. Moltes gràcies a tots els espectadors que ens estan mirant i bé, seguim endavant amb el programa. La locutora i actriu Maria Matilde Almendro serà reconeguda com a manresana il·lustre. Així ho ha donat a conèixer l'Ajuntament de Manresa a la presentació dels actes commemoratius del centenari del seu naixement. La periodista serà la primera dona laica en aquesta galeria. Un títol que es reserva només a aquelles persones que tenen algun reconeixement excepcional i que només cada 5 anys podem fer un manresà o una manresana il·lustre. I per tant, ens semblava que reunia tots els requisits Maria Matilde Almendros i Carcassona perquè pogués entrar a aquesta galeria dels manresans il·lustres. L'Institut Català de les Dones, l'Ajuntament de Manresa, l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya, Ràdio Manresa, el Col·legi de Periodistes de Catalunya i el Galliner impulsen els actes de reconeixement i divulgació de la trajectòria de l'actriu i comunicadora manresana. És que les dones no estem en els llocs de decisió, en la comunicació, no hi som. En altres àmbits ja no et diria. En la política, per sort sí que aquí s'està...
avançant molt ràpidament cap a la paritat, cosa que me n'alegro molt, però en altres sectors com comunicació continua sent necessari. Maria Matilde Almendros va ser una de les locutores més populars i estimades de Catalunya i una de les actrius més reconegudes de la seva època. Va ser pionera en l'ús del català durant el franquisme i els primers anys de la democràcia, emprenedora com a dona de ràdio, que va tenir un programa propi i també com a directora i promotora teatral. Jo crec que, a part de la seva dicció, era la seva valentia, era una dona de... d'aquelles de venga som-hi i endavant i aquí no passa res, i hem de fer això, doncs ho farem, hem de fer allò altre, doncs ho farem. O sigui, era valenta, era una dona que sabia estar i que en aquells moments potser, doncs que la dona sempre era tan secundària, ella deia no, jo estic aquí. Amb la seva veu amable i alegre va transmetre la cultura i la tradició catalana a través de Ràdio Manresa, de Ràdio Nacional d'Espanya i de Ràdio 4. Durant la seva carrera professional va rebre nombrosos premis i guardons, entre els quals destaquen el Premi Ondas com a millor locutora de ràdio l'any 1969 i la Creu de Sant Jordi l'any 1990. Sempre tenim la sensació que no és prou el reconeixement ni a nivell local ni a nivell nacional de figures com la de Maria Matilde Almendros i especialment Maria Matilde Almendros, i que per tant ens mereixem col·lectivament un any com el que comencem a partir de diferents actes commemorar la seva figura, recordar la seva figura i reconèixer les seves aportacions al món del teatre i al món de la Ràdio Catalunya. Els actes commemoratius del centenari de Maria Matilde Almendros giraran entorn de tres eixos: la reivindicació del paper de la dona a la ràdio, l'emprenedoria en l'àmbit de la cultura i la promoció de la cultura catalana a través del teatre i de la ràdio. Arrencaran el proper dia 8 d'abril amb una lectura de fragments teatrals a Manresa. Entre els participants hi haurà persones que van fer teatre amb ella. El Saló de l'Ensenyament ha tornat al recinte de Montjuïc després de 2 anys d'aturada per la pandèmia amb una molt bona afluència de públic. En aquesta edició hi ha guanyat protagonisme els estudis de règim especial, que any rere any amplien oferta i guanyen popularitat. A través dels seus experts, el Departament d'Educació ha acostat l'oferta adreçada als alumnes que finalitzen els seus estudis d'ESO i de batxillerat. Doncs després de 2 anys de pandèmia, doncs pensem que és molt important tornar a tenir el contacte amb els nostres futurs alumnes i poder-los informar de prop i amb totes aquelles informacions fidedignes de la nova oferta, dels nous plantejaments, dels nostres ensenyaments, perquè evidentment tenim ensenyaments esportius, que estem treballant amb tot el que siguin els alumnes que poden ser entrenadors de diferents categories esportives. Tenim els ensenyaments d'arts plàstiques i disseny, amb cicles formatius de grau mitjà i de grau superior. Tenim els ensenyaments d'arts escèniques, en el que hi ha els títols propis, els 8 títols propis que hem desplegat, comptant amb ells i de nova creació les danses urbanes per l'any que ve. Després tenim els ensenyaments de música i dansa. Val? En aquest sentit, doncs, tenim el grau professional de música i el grau professional de dansa com a reglats, però també informem de l'oferta no reglada, perquè entenem que és una oferta que molts alumnes poden acollir-s'hi ja des de ben petits. I després tenim els ensenyaments d'idiomes, que oferim doncs, els 15 idiomes que oferim a les escoles oficials d'idiomes per als alumnes que volen certificar-se o bé d'un B1, d'un B2, d'un C1, d'un C2 en funció dels idiomes. Els ensenyaments d'arts plàstiques i disseny es cursen en les escoles d'art que es poden trobar per tota Catalunya, en centres públics i en centres privats autoritzats. És explicar sobretot als alumnes de l'ESO i batxillerat que estan interessats en els estudis artístics, que volen estudiar des d'algun ofici d'arts plàstiques o arts aplicades, que es deien abans, com la ceràmica, les arts aplicades al mur, els vitralls, els fer esgrafiats, etc. O els estudis més encaminats cap al disseny, com la decoració d'interiors, el disseny gràfic, la comunicació audiovisual, etc. Llavors informem tant els alumnes de l'ESO com els de batxillerat, perquè els de l'ESO poden seguir els cicles de grau mitjà
i els de batxillerat podrien seguir els cicles de grau superior. Pel que fa als ensenyaments esportius, capaciten per exercir professionalment la modalitat i especialitat esportiva escollida. Per fer visibles aquests ensenyaments per tota la població, sobretot pel jovent que està interessat en l'esport i que vol professionalitzar-se al respecte, perquè aquests ensenyaments són específics per ser tècnic, tècnica esportiva en una determinada especialitat, és a dir, per ser entrenador d'alguna de les especialitats que estan regulades per Real Decret. He vingut a buscar una mica d'informació sobre alguns instituts per fer un grau d'esport, perquè un dels esports que més m'agraden és el futbol i m'agradaria o dedicar-me a ser entrenadora o alguna cosa d'això. Perquè com porto molt de temps fent aquest esport, doncs per saber una mica més si puc accedir a fer algun grau, batxillerat, alguna cosa relacionada amb aquest esport, ja que a mi el boxeig m'ha ajudat molt i jo continuaré fent aquest esport i no sé, crec que puc arribar a ser alguna cosa més del que estic fent. En el cas dels ensenyaments d'arts escèniques, música i dansa, capaciten per la incorporació al mercat laboral en una professió concreta. Diguéssim, informar a tots aquells nois i noies que s'interessin pel tema de les arts escèniques sobre, especialment, els títols propis de la Generalitat, que són uns títols de recent creació, van començar a aparèixer, de fet, el 2015, i cobreixen el buit que tenim amb titulacions d'arts escèniques en l'àmbit professionalitzador del que serien els títols estatals. Aleshores, des del 2015 hem estat creant diversos títols. Tenim un títol de grau mitjà d'animació en circ, un títol de grau superior en arts del circ, un altre títol superior en tècniques d'actuació teatral, tres títols més relacionats, també que són d'àmbit superior, relacionats amb tota la part tècnica de l'espectacle en viu, que són la maquinària escènica, la sonorització i la luminotècnia, un títol amb tècniques de direcció coral i el que ha sortit més recentment és un títol de grau mitjà amb tècniques de dansa urbana. És a dir, que amb aquests títols propis d'arts escèniques estem cobrint tot un àmbit que la ciutadania, repetidament aquí en el Saló, quan hem vingut, ens ha dit si hi havia titulacions corresponents i hem anat donant sortida, ni que sigui en l'àmbit català, en l'àmbit autonòmic, hem anat donant sortida a totes aquestes peticions. I la veritat és que en aquests moments tenim pocs centres que els imparteixen, però a poc, tant l'àmbit privat com l'àmbit públic es van interessant a fer aquesta oferta al llarg del territori. El cert és que el Saló d'Ensenyament ha demostrat que els estudis de règim especial van guanyar en popularitat. Tenir l'oportunitat d'explicar aquí aquests ensenyaments, quan són normalment força desconeguts, no? Però tot i que van guanyant doncs, cada vegada més alumnes, per què? Perquè cada vegada l'alumne sap molt millor el que vol, o informem potser millor i també ve a buscar-nos per identificar allò que vol fer. Ens estem fent un lloc, i fer un lloc costa, però tenir també l'estant i l'oportunitat de tenir el saló per poder-nos explicar és fantàstic. Al Saló de l'Ensenyament també hi ha estat present l'oferta dels graus en ensenyaments artístics superiors. Hi ha participat l'Escola Superior de Disseny i d'Arts Plàstiques de Catalunya, l'Escola Superior de Música de Catalunya i l'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns Culturals de Catalunya. És un marc que és molt jove, que es va desenvolupar amb l'Espai Europeu d'Educació Superior a partir de l'any 2010, quan s'implanta l'Espai Europeu d'Educació Superior a tot l'estat espanyol i, òbviament, a Catalunya. Llavors, això vol dir que a nivell acadèmic els estudiants que opten per aquests graus de caràcter artístic després poden promocionar a nivell de màster i també a nivell del que serien ensenyaments de doctorat si continuen tot el que és la seva trajectòria acadèmica o llavors fer la inserció laboral en cada una de les disciplines. L'Escola Superior de Disseny i d'Arts Plàstiques de Catalunya ofereix quatre especialitats: disseny gràfic, disseny d'interiors, disseny de productes i disseny de moda. Pel que fa a l'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns Culturals de Catalunya, se subdivideix en els àmbits patrimoni, tèxtil i paper. Per la seva part, l'Escola Superior de Música de Catalunya ofereix les especialitats en direcció, composició, interpretació, musicologia, pedagogia, producció i gestió i sonologia.
també dintre d'aquest entorn hi ha l'Institut del Teatre, que ofereix graus d'art dramàtic i de dansa, tot el que seria la part escènica, i també participen d'aquest entorn tota una sèrie d'escoles i centres privats, que algun d'ells ofereix disseny, altres ofereixen art dramàtic i altres ofereixen música. Fins aquí el de Tot i Més d'avui. Nosaltres hi tornem la setmana vinent. Adéu-siau.